Hola, anem a veure en aquest vídeo una experiència senzilla per a comprovar la validesa de la llei de Boyle-Mariotte. Volem verificar-la experimentalment, és a dir, volem verificar experimentalment aquesta relació existent entre pressió i volum d'un gas en un procés a temperatura constant. A més, i com a segon objectiu, analitzarem les diferències observades si realitzem el mateix procés amb una aproximació adiabàtica calòrica. Per a realitzar l'experiència necessitem un aparell demostratiu de la llei de Boyle-Mariotte, que és senzillament un èmbol amb el que es comprimeix un gas en un cilindre que es troba comunicat amb un manòmetre del qual tindrem les lectures de pressió absoluta amb una escala graduada, en el cas del que teniu en la figura, en newtons per centímetre al quadrat. Recordem que les transformacions politròpiques, que són aquelles que tenen lloc amb calor específica constant, definim l'índex de politropia N com aquest quocient on apareixen Cp i Cv, que són els calors molars a pressió i a volum constant respectivament, i C, que és la calor moral. Per a un gas ideal, sabem que es compleix l'expressió de pressió per volum elevat a N és igual a constant. En el nostre cas particular, com que el gas va estar en un recipient cilíndric, podem escriure el volum com la secció de la base per l'altura del cilindre. I d'aquesta manera, aquesta expressió podria escriure's com pressió per altura del cilindre elevada a N és igual a una constant. Aquesta expressió no és lineal, però si fem logaritmes i reordenem els termes, obtenim aquesta expressió que sí és lineal, de manera que podríem representar en una gràfica el logaritme neperià de la pressió front al logaritme neperià de l'altura del cilindre i hauríem d'obtindre una gràfica d'aquest tipus d'on podrem obtindre el valor d'aquest índex de politropia N a partir del pendent de la gràfica. En el cas particular dels processos isotèrmics, així tornem a tindre la nostra equació i la definició de l'índex de politropia. En el cas, com vos deia, dels processos isotèrmics, l'índex de politropia tendeix al valor unitat i, per tant, la nostra expressió seria pressió per volum igual a constant. És a dir, que aquest índex obtingut com a pendent d'aquest ajust hauria de ser tendent al valor 1 en el cas de processos isotèrmics. Què canvia quan treballem amb un procés adiabàtic? Aquest índex de politropia tendeix a un valor que per a gasos ideals està a prop del 1,4. És a dir, que d'aquest ajust haurem d'obtindre un índex N que tingui un valor molt proper a aquest 1,4. Com procedim experimentalment amb un poc més de detall? Bé, col·loquem el pistó de l'èmbol en la posició inicial, podem seleccionar una altura de 3 centímetres, per exemple, tanquem la vàlvula de comunicació per a tancar aquest interior del cilindre i anotem aquest valor de H d'altura i la lectura de la pressió. A continuació, comencem a desplaçar el pistó de l'èmbol a una nova posició i fem una nova lectura d'altura i pressió. Un detall important és que, com que volem que el procés siga isotèrmic, haurem d'esperar a que el sistema assolisca l'equilibri tèrmic i això vol dir que hem d'esperar uns segons abans d'anotar aquest valor de la pressió. Anem repetint aquest procés fins que aconseguim un mínim de 6 punts experimentals, que és el que considerem que és prou per a poder fer una gràfica i calcular aquest valor del pendent. Fem a continuació, per tant, aquesta gràfica en la que, com ja hem dit anteriorment, fem el logaritme de la pressió davant el logaritme de l'altura. I de l'anàlisi de l'ajust lineal deduïm la validesa de la llei de Boyle per al procés realitzat. Una variació interessant, que és aquesta que vos propose com a segona part, és repetir el mateix procés, però aproximant-nos al que seria un procés adiabàtic. És a dir, que ara hem de realitzar la transformació sense que hi hagi flux de calor amb l'exterior. Per aconseguir-ho, podem fer una aproximació que és fer el canvi de posició amb molta rapidesa. És a dir, igual que abans vos deia que quan posàveu l'èmbol en una determinada posició, esperareu uns segons per a que s'establirà l'equilibri tèrmic i després d'això mesurareu la pressió, ara anem a fer tot el contrari. És a dir, anem a fer una lectura de pressió de forma immediata, de manera que no deixem que el sistema assolisca aquest equilibri tèrmic amb l'exterior. Amb aquestes consideracions seguim el mètode exactament anàleg al de la secció anterior, anem fent distintes altures i representaríem igualment logaritme de pressió front al logaritme d'altura i el pendent, aquest índex de politropia N, ens hauria de donar un valor que està més proper a l'adiabàtic que al isotèrm.
Com a conclusions, hem validat la validesa de la llei de Boyle amb l'experiment que hem fet, senzill, amb un èmbol, i cal que vos pregunteu quina resposta donaríeu a les preguntes que vos planteja a continuació. En primer lloc, si el procés de la primera part es pot considerar com a isotèrmic, i el segon, a la vista dels resultats que haveu obtès a la segona part, si aquesta segona part es pot considerar com a adiabàtica. Moltes gràcies per la vostra atenció.